és el llibre que li ha fet guanyar el Premi Anagrama de novel·la. La mallorquina Llucia Ramis torna a casa per presentar Les possessions, el seu darrer volum. L'obra explica com l'autora vola de Barcelona a Mallorca, on descobreix fantasmes familiars i de rerefons apareixen temes com la corrupció i el tabú de les malalties mentals. En el llibre parla de les possessions, de les cases, de la terra, però les possessions també són les malalties mentals. Aquelles situacions que fan que perdem, que trabuquem el cap en un moment determinat i que mos fan ser d'una manera que normalment no seríem. No? Llavors, dona aquesta sensació de que has estat posseït per una ànima externa a tu que t'ha fet actuar d'una manera completament inesperada. I intent xerrar de totes aquestes possessions, no? de tant l'emocional com la terrenal, com també la psicològica. Ramis localitza la trama el 2007, però transita per històries de tres generacions diferents i tot amb tocs autobiogràfics. Jo he agafat els tabús de la meva família i els he publicat. Això no se sol fer normalment. És a dir, els temes que no se toquen, no se toquen. I menys de sobte fas un llibre i el publiques, no? Llavors, supos que diran, però com és capaç de fer-li això a son pare? O com és capaç de fer-li això a la seva àvia, no? És a dir, clar, jo crec que sí que se poden quedar glaçats, però bueno, al final, què hem de fer? El pitjor que li pot passar a una família és tenir un fill o un net escriptor. Precisament Ramis, que viu a Barcelona des de fa 23 anys, on treballa a La Vanguardia i col·labora en diversos mitjans, reconeix que el periodisme viu una època complicada. Tu amb un telèfon mòbil no estàs fent periodisme, estàs donant una informació que s'ha de contrastar, que s'ha de verificar i que després s'ha de contextualitzar i llavors potser sí que serà una informació periodística vàlida. Però què passa? Que els mitjans compren, entre cometes, perquè ni tan sols paguen, aquestes imatges i les posen tant a les seves xarxes com en les seves plataformes. No? Llavors, s'està generant una confusió que dona la idea que el periodisme no serveix per res, quan és essencial perquè hi hagi una democràcia. Les possessions de Llucia Ramis també s'ha publicat en castellà amb l'editorial Libros de l'Asteroide.